seria molt il·lusió poder estar avui aquí i que fos una estona, perquè en menys de mitja hora he d'estar al Palau de la Generalitat en marca de la presentació del projecte del grup de treball de Catalunya 2022, on volia complir la meva paraula i poder estar aquí i que sigui, com dic, una escola de preu per compartir una cosa tan important com és l'emprenedoria, el fer empresa, el fer país. PAE concedeix a l'empresa GSM Mobile World Capital el Premi Empresarial a PAE Fem Empresa del 2021 pel treball realitzat durant tot l'any. El gran honor de rebre aquest premi avui en nom de GSM i Mobile World Capital. Moltes gràcies a PAE, Òscar, Trinitat, i serà un honor rebre aquest premi de les teves mans. Amb una tasca i amb un esforç que hem de reconèixer des de les administracions i fem des de l'Ajuntament de Barcelona, la batalla diària de les petites empreses, dels autònoms, d'aquells que reinventen, d'aquells que s'esforcen, d'aquells que no rendeixen. APAE concedeix a l'empresa Grup Bonpreu el Premi Empresarial APAE Fem Empresa 2021 per l'aposta que ha fet en productes de proximitat i la creació de llocs de treball que això representa. Nosaltres volem agrair a tots els presents, a tots els productors, a tots els cooperativistes, al seu treball, la qualitat dels productes que creen. Agrair també, òbviament, als clients per la confiança i el valor que donen a l'empresa Jové Camps, el Premi Empresarial APAE Fem Empresa 2020 per la seva aposta al cultiu ecològic i al seu tractament sense additius ni insecticides químics substituïts per orgànics, respectant el medi ambient i els seus treballadors. És un veritable orgull poder rebre el reconeixement com aquest de la mà d'APAE de l'Associació Professional d'Autònoms i Empreses. Aquest any tenim l'honor de celebrar el centenari de la creació de Jové Camps. Dragon Ball Emotions. Seríem capaços ja de pujar al barco i de participar en una competició molt curta, molt intensa. L'empresa Cleverman. El Premi Empresarial APAE Fem Empresa 2020 per la seva participació en la conservació del canvi climàtic a través de la comercialització de motos elèctriques i no contaminants. Aquests premis ens donen cada dia més força, més força per continuar lluitant cap a aquest tipus de mobilitat. Per la seva trajectòria professional com a soprano lírica internacional i creadora d'espectacles musicals com Zarzuela en Cava. És que tots vivim de les rendes. Sí o sí?
escrivim del nostre públic? O tenim la capacitat d'enamorar i de seduir el públic objectiu al que ens adrecem? O estan morts? Ara ja som més de 6.300 empreses. O sigui, aleshores, cada vegada que fem qualsevol gestió, no? Ens escolta molta gent. Vosaltres sabeu que digitalment, bueno, estamos ahí. Per les redes socials, pues, bueno, no s'estan treballant gaire. Ara es començarà a treballar aquest altre 50%. Però el contacte presencial, això no es pot perdre mai. Em trapa amb aquests premis que no és el primer cop que puc assistir. Jo sóc un advocat, sóc per tant un professional, un autònom, un petit empresari, aprofito falta publicitària, però en sóc de millors advocats economistes al vostre servei. I... Estic aquí com doncs, una persona pública, no?, que està dedicada a la política, doncs jo em considero autònoma i crec que qui ha estat autònom és autònom tota la seva vida i es mor autònom i haurà estat amb aquest caràcter que dona ser autònom, que és un caràcter de, jo el definiria de valentia i de molt de coratge. Quin gran plaer poder ser finalment avui aquí. Jo recordo l'estiu passat, quan vam tenir aquell moment de reobertura. Ho vam intentar, ho vam lluitar i no va ser possible. I bé, suposo que també per això avui és un acte doblement feliç, doblement de celebració. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies a PAE per la feina que feu, però gràcies també, sobretot, per tota la feina que feu tots vosaltres, els que sou al darrere, els que sou els veritables protagonistes. Avui s'ha sentit tota l'estona unes paraules repetitives. Autònoms. Jo crec que tots ho som d'una manera o d'una altra, però més que autònoms jo a vegades em referiria a lluitadors. I per a nosaltres és un orgull que es posa un reconeixement al treball que hem fet des de Remi els últims dos anys, sobretot a la ciutat de Barcelona. És un honor per a Risca, una empresa cultural, rebre un premi com aquest, perquè la cultura, l'explicar històries, que és la meva obsessió des que era ben jovenet, i a poder ser interpretar-les, que era l'objectiu inicial, és essencial en una societat culta, lliure i democràtica. És una satisfacció rebre aquest premi. Moltíssimes gràcies. Només m'acomiado amb un missatge. La solidaritat ens fa grans. És per això que jo faig quasi dos mesos. Y estamos encantados de que, pues bueno, pues poder estar aquí con todos vosotros y poder ofrecer soluciones de movilidad sostenible tanto a los autónomos como a las empresas, como a todo el mundo que necesite una solución que podamos aportar. Molt breu, brevíssim, fem tecnologia, la fem al servei de les persones i és el que continuarem fent. Gràcies. Misteri, que és la veu, perquè hi ha molta gent que sentim però que no es pot ni veure ni tocar, no? I doncs... Estic molt content d'aquest premi, moltes gràcies i ens veiem molt aviat. Gràcies a PAE per aquest premi. Jo crec que nosaltres som les representants de l'empresa familiar que estem lluitant totes les hores del dia perquè les nostres empreses segueixin endavant. No, aquest llibre, Èxit, que va sobre la meva vida i no és un llibre trist, al contrari, hi ha moments molt divertits, hi ha anècdotes, però sí que explico un moment fotut de la meva vida, una addicció, no? Parlem-ne, perquè si en parlem, ho solucionarem. Perquè si hem pogut fer aquest esdeveniment, hi ha moltes persones que li han dit gràcies, que li han de dir gràcies públicament, per com han treballat, per com han col·laborat, persones que ens apoyen durant tot l'any, persones que ens han ajudat i recentment ara, però que sense el seu esforç, i que ha sigut molt gran, mai haguéssim pogut fer això. Però jo volia posar en relleu l'esforç de la cultura, l'esforç que ha fet la cultura per tirar endavant durant aquesta pandèmia i per tant agrair a les autoritats. Aquesta tasca ha sigut una tasca de tots. Vull agrair especialment, en busqueu l'oportunitat, a tot el meu equip. Més que a mi, jo vull agrair especialment. Som empresaris, som lluitadors tots, però hi ha gent que forma part dels equips que no ho és i no ens enganyem, l'empresari està en el...